El diumenge 13 de novembre tindrà lloc la quarta cursa Anoia en marxa contra el càncer, organitzada per l'Associació contra el Càncer a Igualada. Amb l'objectiu de conscienciar i col·laborar amb la malaltia, aquesta associació fa una crida a participar en l'esdeveniment esportiu dirigit a famílies, joves, adults i a tot aquell que es vulgui sumar a la iniciativa. Presentem un any més la cursa de l'Anoia en marxa contra el càncer. És la quarta edició. Aquest cop també surt de l'Estadi Atlètic, serà diumenge 13 de novembre a les 10 del matí. Serà cursa però també caminada per tota aquella gent que potser no vol córrer i vol gaudir del paisatge en aquest circuit inclusiu i totes les rodalies de l'Estadi Atlètic, que evidentment en aquesta època ja comencen a groguejar les fulles, doncs per fer una passejada agradable i sobretot solidària. En aquesta ocasió ens acompanyen doncs, l'Associació contra el Càncer i també Rotary, els amics del Rotary, que són els patrocinadors d'aquest esdeveniment. Com sabeu, des de Rotary també duen a terme moltíssimes activitats que tenen a veure amb la solidaritat i en aquest cas doncs, s'han posat d'acord amb l'Associació contra el Càncer per treballar un any més la difusió i l'activitat física per reduir aquesta malaltia que malauradament ens afecta a tots i cada cop de més a prop. L'associació impulsa diferents activitats per col·laborar amb la malaltia i impulsar una investigació més potent per trobar solucions al càncer. En aquest cas es tracta d'un recorregut de 5 quilòmetres que començarà a l'Estadi Atlètic d'Igualada el diumenge i on els participants podran completar-lo corrent o caminant perquè totes aquelles persones que vulguin puguin tenir dues opcions i puguin participar-hi. A l'acabar l'activitat es durà a terme una classe de zumba per seguir gaudint de la jornada. La cursa contra el càncer a l'Anoia és una activitat sense ànim de lucre que se celebrarà diumenge.